Bon dia a totes i a tots. Resulta que m'ho va comentar la gent de Castelló Notícies que passara un dia a contar les meves memòries compartides dins de la humilitat. Primer comença. Això comença en el recreo, en el grup escolar, quan teixíem, fèrem un grup d'amics, que tots jugàvem a futbol, com eren els, val dir noms, Lignana, els Bessons, Juanín, Camilo, bueno, els meus amics, Carlos, que està a Barcelona, i d'ahí fèrem un equip, un equipet, per un campionat local del poble, i li posaren de nom el València. I sempre jugàvem contra gent major. I era un espectacle, segons dia la gent, vore-mos, perquè sempre ens arreglaven els partits antes de l'1 de Castellonense. I d'ahí ens naix aquesta afició que portem tots, que sentim els colors blanc i negres, des de xicoteig. Perquè ens vem els diumenges a migdia, antes del Castellonense, i per ir al carrer Pla era un riu de gent, i quan entràvem en el camp de futbol era com si entrares en el Maracanà, era impressionant. I després allí comentàvem, ens posàvem darrere la porteria de l'equip contrari, quan xutava fèiem i totes aquestes coses que fem de xicoteig. Bueno, d'ahí hi ha uns campers de futbol en el poble, un que ahí on estava Vidal, en l'estació, que era de Carbonilla, i la graveta, famosa graveta. I ahir pues, anem a jugar contra gent major i nosaltres sempre ens han guiat un poc en com jugaven Manolo Morós i Vicente Català. Com diblaven, com recatejaven, que diuen antes, i tot això. Bueno, d'ahí tots junts aplega un moment que en aquesta ocasió complís 15 anys i el meu cosí Vicent Estrada diu, per què no vens? Perquè en el Castellonense el juvenil eren tots majors. I allà en casa al Manyà vaig anar un matí amb ell, acompanyat per ell, ens deixaren de treballar una trilla hora i vas firmar en el juvenil. I aquest juvenil, pues, resulta que tots eren de 3 i 4 anys majors que jo, i ensenyava gent com molt bona, de gent que després ha triomfat en el futbol, un tal Ortega, que va jugar al Girona, també Isidro Merí, el meu cosí, en fi. I només vaig jugar aquest any dos partits, perquè era el més menut. I després n'hi ha un any que no n'hi ha juvenils, i Paco Muñoz, o sigui, Don Francisco, diem antes nosaltres, Paco Muñoz, i Emili Marí, diuen, che, anem a fer, busqueu els amics d'estos que sou i anem a fer un juvenil. I feren un juvenil, perquè el Castellonense no tenia poder adquisitiu per en aquest moment pagar a un juvenil, desplaçaments, autobusos i tal. I en aquest juvenil ja estaven la gent que reuniren, era Sala Porter, Tabasco, Domingo, Romero, el Bessó, Lignana, l'altre Bessó, el meu cosí Eduardo Estrada, Ricardo Franco, jo, Camilo i Juanito Lorchano. Ara d'ahir, a l'any següent, es torna a no poder haver juvenil, perquè es coneix que era un gasto que el Castellonense no podia suportar. I a l'altre any següent ja se fa el juvenil, que era la temporada 65-66, en la qual Manolo Morós era jugador del València i ens entrenàvem. Vam fer una criba de jugadors de almenys 40 i quasi sempre ens enjuntàvem els mateixos. O sigui, Manolo era un plaer entrenar, home, imagina't, de matí entrenaven el València i de vespre venia a entrenar-nos amb nosaltres, a ajudar per Salvador Alcover. I aquest us ho he dit, eren entrenes, jo què sé, ens pensem que estàvem en primera divisió. O sigui, era un comboi. I els diumenges Manolo anava citat en el València i l'entrenador era Salvador Alcover, que venia a controlar-nos el dissabte per la nit al Cine Rex.
A veure qui agitava pront i qui agitava tard. I me recordo jo que jo era des... em cuidava molt, perquè sempre dic que si cuides, sempre penses que eres millor que els altres. I sempre n'hi havia algun rata, sempre n'hi havia algun rata que anava al cine. I Salvador, com era un poc bord, es posava en el cine res a la part de darrere. I es pillava tots impregant, a tots els que no complien. Bueno, d'ahir ve l'any siguient, 66-67, i mos passen al Castellonense, mos passen Sant Domènec, Liguardo Liñana, Es Bessons, Femenia, el de Senyera, i José María, el de la Pobla. I en companyia de Ferrer, el meu cosí Vicent Estrada, Ricardo Vilar i Marcos Lorente. I ahí l'entrenador Alberto Daràs. I jo sempre he jugat de mig en el juvenil. La mitja era dir, guarda un bessó jo. Què fa Alberto? Ve l'Olímpic també, que no ens escapen. Tomàs, que en el futbol en Castelló li tenen molt que agrair, portava jugadors del València. I Elías Llagària, don Elías Llagària, mos en va enviar 3 o 4 del Mestalla juvenil. Valero, que venia del Burjassot, Castillo i Muñoz Pareja, en fi, Montrabal, Viva. I en tots aquests, doneu-se compte que el vot era prou gran, perquè nosaltres en 18 anys, en tota aquesta gent, i la categoria era molt forta, sobretot els equipos de la Plana. Els equipos de la Plana, com era el Benicarló, Nules, Borriana, Vinaròs i el Piel de Vall d'Uxó, eren equipos molt forts. I nosaltres, en companyia d'aquests majors, on anàvem, perquè sempre han dit que en Castelló, de baix d'una pedra, i és un jugador, de veritat. I recorde que ara érem allà a la Plana i n'hi ha molts llocs, per exemple, érem, a part, imagineu-se que el més alt era jo, dels xiquets. I no vull enrotllar-me molt. I apleguem un dia a Nules a jugar i Eduardo Ferrer, com eren tots menuts, Xina, però és que debutàvem, diu, però Nules tenia un equipasso d'homes majors que ja venien de viatge, perquè allí sempre n'hi ha hagut molt de poder adquisitiu a la Plana, degut a la ceràmica i a la taronja. En fi, que feien uns equipos i nosaltres, els que més cobraven, cobraven 1.000 pessetes i nosaltres 400. Que com es donaven el sobre, bueno, pareixia que... I recordo un dia entrant, anàvem a los Juanes, que no el passa res, saps? I anàvem, i entrem i diu Eduardo Ferrer, diu, ara quan passeu per allà la porta, feu puntelletes i tragueu el pit, així n'apareixerem més alts. Bueno, historietes d'estes. Ara la segona campanya, la 66-67, és ixa, 66-68, també seguint quasi els mateixos, aguantant la primera regional, després 66-68, ja comença a entrar ahir algun nou de xiquets que destacaven en l'altre juvenil, com era Víctor Soler, com era Enrique Molina, Vicente Sancho, i tot això era un Remigio Ribes, Gloria Estiga, pobret. I d'ahir seguim jugant. La 68-69 també entren 3 o 4 jugadors nous, seguint quasi els mateixos, i és quan es retira Ferrer i Marcos. I la defensa, i ve Eliseo Cairol, que venia també de viatge, i Luis Romero. Què passa? Que fèrem un equip molt compacte i, a part d'això, una defensa prou dura, sense matar a ningú, i la mitja era una divinitat, perquè sempre jugaven Castillo, un Bessó i Liñana. Davant, el Nene, Víctor i Valero, això és. I recorde que anem a jugar a Burjassot, i aquest va un nano, tots els defenses. I nosaltres darrere jugàvem Cairol, el meu cosí i jo. I Víctor, que era un xiquet que estava molt flac, però anava a totes, ve per allí on estàvem nosaltres i diu, «Xe, ahir davant pegué moltes patades». I li diu el meu cosí Vicent, «No, ahir davant entren a mort i pegué moltes patades».
El meu cosí Vicente li diu, pues jo ara és al revés, sabies el que val un peine. Bueno, tot això. Ara la temporada 69-70, que és la primera regional, però fan un arreglo dels 10 primers, dels 10 que baixaren de tercera divisió, més els 8 primers de la primera regional. I és quan naix la preferent, primera regional preferent, 70-71. I ahí ja estava Vicente García, Salvador Álvarez, Sancho II i qui més? Ah, Javier Ribes, tots aquests pugen, en companyia de tots nosaltres. Forasters fitxaren a Cogollos, fitxaren al Nene, fitxaren a Bonet, no, a Bonet, Amador, i aquesta temporada l'aguantem prou bé perquè aquest any va pujar el Benicarló i l'Olímpic i nosaltres nosaltres seguirem una temporada més. La 70, ara, la 71, 70-71, exacte, i la 71-72 és quan tornaren a baixar. I la 71-72 jo me n'anava a l'Emili i Alberto Daràs em diu, Pepe, diu, per què no te'n vens amb mi al Carlet? La 71-72 el Castellonense va baixar, però la 71-72 és quan jo me'n vaig anar. I Alberto Daràs, que sempre confia molt en mi, que és el que em va fer debutar en el Castellonense, i li tenia molt d'efecte, diu, per què no se'n vingueu tu i Dami a pausar al Carlet? I en fi, farem una bona campanya al Carlet i l'any següent em torna a reclamar el Castellonense. La 72-73, i ahí és quan fan un equip per a pujar, ja vingueren jugadors que havien estat fora, com era Manolo en el Gandia, Vena en el Burriana, Moncho en l'Olímpic, i ahí en companyia amb nosaltres, el meu amic Eduardo Liñana i Xany va fitxar en l'Osasuna, del Mestalla a l'Osasuna, i a més eren els Bessons, en fi, és de sempre, quasi sempre. Van fitxar també a Gabriel Zapata, bon jugador. I ahir pugem. Pugem, un eufòria, pujarem nosaltres i el Sueca. Perdó. Jugarem nosaltres i el Sueca, la final. Però pujarem els dos. Dos o tres autobusos del poble Sueca. Nosaltres en l'empat mos sobrava. I primer va quedar el Sueca, empatàrem, anaren nòvies, en fi, tot, més poble. Ara, a la 73-74, estem en preferent, d'altra vegada, i Tomàs, com tenia tanta garba per València i en el tio Alberto Toldrà, que ha sigut després el representant més fort de jugadors d'Espanya, llavors ell traficava molt en gent de per ací i tal. I antes hi havia fet una passada, aquest home, quan anàvem a passar revisió a València, que anàvem juvenils i tots junts, després anàvem al Trocadero, un bar que estava al costat de Casa Barratxina. Allí en Casa Barratxina berenàvem i el Trocadero era la sede de tots els representants, tots els gàsters d'aquella època. I el jefe era don Alberto Toldrà, que després, ja t'ho dic, representant de Sol, de Canyissares, de Raül, últimament em pense, perquè és que després se'ho van quedar els fills i tenen Toldrà Consulting, jo dic per això. I Tomàs va un any, perquè aquest home no tenia ni idea de futbol, però ell era banquero, era del Genesí, però vivia a València, era banquero, i arreplegava alguns diners fent aquestes, bueno, trampes, aquestes coses que... I allí el bar i el Trocadero s'ajuntava tota la gent. Andrés Lavalle, Hernández Caca, el Segrelles, l'àrbit, Segrelles del Pilar, Fandos Hernández, tots aquests treballaven, una res que treballaven pel tio Alberto. I Alberto, un dia en el Llevant, diu-li com havia començat i diu, jo quan vaig a començar fent partits baix del riu i els jocs que més destacaven, i ell
va portar ací Castelló, Enric, perquè va portar ací Castelló un llor que li diuen Daniel, en el trenet. Bueno, i a l'hora de... En fi, ells cobren quasi sempre, perquè a mi també van oferir això, ells cobren quasi sempre el 15% de lo que, fitxava el jugador. Què passa? Que ací no n'hi encaixava, no n'hi havia bon duro. I el tio, este senyor, dins de tot el que havia segut, què fa? Tira a cobrar, perdó, tira a cobrar i el secretari, que era Tomàs, li diu, mire, Alberto, perquè tenia molta garba, mútuament, li diu, nosaltres no me li podem pagar que en melons. Això és real perquè ho contava ell. I li van donar un parell de melons, no sé si també algun duro, i l'home se'n va anar a València. Bueno, a raïs de tot això. I la 73-74, que m'havia quedat ahir, tornem a baixar. Tornem a baixar en un equipasso. Jàvega, Montserrat, Manolos, Álvarez, Garcíes... També Tregas Besós, Caldés, Vicente, Joaquín Caldés... En fi, hi ha el 73, el 74-75, Moranem mos fitxa el Carlet a Femenia i a mi. També un bon equip. I el Castellonense també estava 74-75 en primera regional. Un duelo molt important perquè el Jordi Moratos allà i el Castellonense, en fi, el carisma que teníem ací. I l'any siguient, els quatre d'ací el poble, o sigui, Femenia, de Senyera, Joaquín, Caldés, jo i Eduardo Linyana, mos emporto d'Aràs a treballar al Canals. S'acaba el Canals, no es puja, perquè allí mos pagaren molt bé, perquè entonces estava Ferri, estava els de la Pei, Rodrigo, Sancho, en fi. I l'any siguient hi ha cada un Femenia, a veure, sí. L'any siguient, Eduardo se'n va a la Videsa, Femenia, es deixa de moment el futbol, Joaquín Caldés el fitxa al Carcaixent i va ser l'any que va aixir la fitxa R. O jugaves en el poble, perdó, o jugaves en el poble, si eres major de 27 anys, que això va ser una aberració, fer aquestes fitxes, perquè a molts jugadors, als 27 anys que estan bons, va jugar, es destrossaven. I jo, per mediació d'un tio d'estos, d'això, que jo tenia targetes, dic, i sempre el tocaven. I em toca una nit a casa, dic, Estrada, t'interessa ir a Paiporta? I jo dic, però la gallina com està a la zona? La gallina, i diu, no, tu ves allí de part mia, que busquen un lateral i tal, bueno. Vaig anar, i tots jo tenia un cinca que fallava prou. I vaig anar i dic, tens que vindre a entrenar 3 dies a la setmana, i el diumenge 4. Era tercer divisió, eh? Jo no jugava mai en tercer divisió, sempre en preferent. Perquè no ho he volgut, també, o perquè les coses. I per a postres, juguem un partit allí, i acaba el partit, i gent que havia jugat amb mi 5 Castelló em diu, Estrada, què fas ací? Jo dic, què faig ací, que ha vingut a firmar? Diu, pues, arrea, que ací no n'hi ha un duro i no paguen a ningú, i això s'havien anat a acabar de cobrar. Bueno, i vaig, i vinc a Castelló, i ve un dia dinant, ve Liceu Pla, Déu el tinc a la glòria, sempre, i aquesta senyora feia molt el futbol en Castelló, però sempre en plan secundo, ajudat a totes les dirigències, i ve el president que era aquest any Paco Maíques. Ve Paco Maíques allà en casa, em convencen perquè resulta, ai, Manolo. Manolo aquest any era entrenador i jugador. I així, doncs, tenen un equip de majors, Femenia va tornar, Zapata va tornar, els Bessons tornarem, Vicente Català també va d'això, en companyia de Modesto Sala, d'Escalera, tots aquests xiquets que hi havia, Mario, el de Senyera i tots aquests, i fèrem un equip prou apanyat. Què passa?
que mos toca aquest any el grup d'Alacant, no t'ho perguis, saps? Un equip fortíssim i equips, també el Benidorm, el Mutxamiel, el Petrel, bueno, fi tots estos. Primera hora començarem molt forts, o sigui, com anàvem per allà, anàvem dinereig a primera hora i dinàvem, i dinàvem per ahir i tot. Què passa? Que la segona part no n'hi ha venim d'or, la segona volta. Ja era el tio Cantero en un sac de bocadillos. És que et dic perquè era molt còmic. I vaig d'una pina d'ací per allà, quan anem jo a Xixona, a aquests pobles, i vaig d'una pina una caixa de cerveses pel que li agradava, aigua mineral i bocadillos. En els sacs d'aquests que posen la farina en els forns, tot ple de bocadillos. I acabem en els xiquets, però no em debutaré ni xant de xiquets. I gràcies als majors col·laborants, Zapata també estava, mos salvem de milagre. O sigui, anava baixant quatre, nosaltres, o sigui, n'hi ha 18 equipos i nosaltres farem el 14. I ahir, màquina avant. Bé, i ahir és quan m'ho deixo ja, per motius laborals, perquè l'any següent havia d'entrar a treballar en comercial per tota Espanya, en Arrossigno. I estiguent també un dia en casa, o no, ves pel carrer a Eduardo Ferrer i diu, Pepe, vols jugar a l'Escalona? Dic, ahir, tranquil, ahir, quan pugues, si vens els dissabtes o els divendres, tu entrenes al teu aire i jugues. I en l'Escalona també havíem fet un bon equip, un bon equip. Estaven, quasi tots que havien jugat en l'U de Castellonès, estaven els germans Avinyó, els germans Mulades, els germans Ribes, Remigio i Javi, i després ja era Meginio, en fi, tot. I fitxaren també a Lorente, Joaquín Caldés, bueno, Joaquín Caldés en què vaig jugar uns anys per ahir, i Lorente. També un bon equip, vaig jugar dos anys. I a partir d'ahir ja m'ho vaig deixar a nivell de jugador de futbol en actiu. Què passa? Que acabem aquests anys i es fan els veteranos. Perdó. Es fan els veteranos i és que sempre han dit que el de casa se'n va, a casa torna. I quasi que som tots els mateixos que començaren 50 anys o 40 anys antes, en després ens ajuntarem amb els veteranos, com Enrique Molina, Vicente Badal, Manolo Morós, Mena, Besson, Liñana, en fi, quasi tots els mateixos. Moncho, que fitxaren el de Manuel, que era un porterasso, això era el més jove de tot. Mira si era bon porter i això, que anàvem a fer un partit al Basete, el Moncho, l'Enric Mol. Anàvem a jugar al Basete contra els veteranos de l'Albacete, molt de cuidado, en el Carlos Belmonte, el camp de primer divisió, perquè n'hi havia uns contactes de Marcos quan estaven en Demuco, en un que venia a mobles allí, i mira si d'això que l'Albacete, ojo, en segon divisió estava el Guipen. Moncho no estava tan gros com ara, era un poc impressionant. I diu, xe, allí quan estem fent el sopar, després de jugar, venen uns que eren directius de l'Albacete, però jo eren els veteranos. I queremos hablar contigo. No sé si li van dir a Manolo Morós, ese portero nos interesa. I este ja estava, era el primer any que jugava allà en veteranos, que estava, bueno. Bueno, resumint, passaves d'estes i anaren dos o tres vegades, l'Albacete és venint així i van fer una unió, també jugava el germà de Camacho del Madrid i el Camacho sempre venia a veure-nos. I d'ahir ja mos agarrem i fèrem els veteranos, això és que vols nomenar jo, i guanyàvem a tots. O sigui, era anar en sobraix, perquè, clar, gent, Manolo i estos ja eren els majors i Mena, acompanyats dels que acabàvem, Niñana, Besson, altra vegada, tot el mateix. I guanyàvem a tots, a tots. Era, jo què sé, foren 7 o 8 anys campions. I a partir d'ahir, el bo dels veteranos era que
anàvem en cotxes, cada setmana li tocava treure el cotxe, i després, quan jugàvem, anàvem a parar al Garrido. Allí la cervesa, si tu eres millor, si tu has fallat, tenies que haver entrat a eixer més fort, tu no tens vergonya davant de la porteria a fallar-la, tot això és allà. Ens feien la cervesa i després jugàvem al punyet i tot això. Ara, antes, també, ahir s'acaba la història en conjunt i ara també en qüestió d'agraïment, perquè, clar, si no estan aquests senyors, ni haurem començat a jugar en xiquets, ni en juvenils, ni en el castellonense, ni en els veteranos. És voler dir, els presidents que vas tindre, primer els entrenadors que vas tindre, com el Banyà, Jaime Escurriet, en després Alfredo Rocco, en juvenils, Manolo Morós, en el juvenilitxe que vos ha anomenat jo quan ets jugant al València, i després en el castellonense, Daràs, que em va marcar prou a mi en això, el senyor Vicente Liñana, i això són, Toni Badal en la OGE, el tio Antonio Badal, que era... I cada un de tots vas dependre d'alguna cosa. Dependríem d'alguna cosa perquè uno era més... Ah, perdó, m'oblidava, de Paco Sala. Paco Sala, el famós Paco Sala, que l'any 72-73 és el que estava d'entrenador. I n'hi ha unes historietes que... Una quadrilla que eren tots un poquet bordeig, el Morato. I el tio Paco Sala, un bon entrenador, un psicòleg de categoria, que antes ja fa anys va fer campió a un juvenil de Castelló, campió de tot el País Valencià, que entonces jugava Rosselló en el juvenil, jugava Sánchez, aquell que va jugar al Madrid, el pare del Sánchez i tots aquests. I el tio Paco, mira i Manolo feien cabrejar molt. Com aquest any, guanyàrem, o sigui, ja t'he dit, pujàrem el suec amb nosaltres i guanyàrem, i així aplegàvem els Juanes, Juan, en l'autobús, i antes de baixar, el Mena i Manolo li diuen al tio Paco, al senyor Paco, Paco, que no juguem avui, xoc com més, que no juguem avui, que estos s'han entregat. Tonteries d'aixes, bueno, Amanda. I ja t'he dit. I ara els entrenadors que t'havia dit, i el tio Paco Sala. I directius, presidents, vas tindre en el juvenil, bueno, estava Pasqual Poveda, en després va ser el tio Escurriet, Lluís Reig, i després Lluís Reig, l'Esto Pérez i Hurtado Pérez i el tio Pepe Pérez i el senyor Pepe Granero, també foren presidents. I després hi ha Lluís Reig i Paco Maiques. Això és en l'època que vaig jugar jo, entre xiquets, juvenils i castellonense. Me'n recorde... Ah, bueno, també, i clar, si no estan... O sigui, per fer la base, tenen que haver uns directius, uns materialistes i uns massatgistes. I recorde jo que va haver una directiva que, per cert, estava Lluís Reig, estava Liceu Pla, estava... de materialista, més o menys, Montío Pepe Puertos, estava molta gent. I massatgistes, bueno, que això feien uns sacrificis, venien rifes. També recorde el mes d'enero d'un any cobrar en loteria, eh? I aquests homes de materialistes són els que s'encarregaven de fregar les botes, no t'ho perguis, preparar la roba
I els diumenges, en una panera posaven les botes, en l'altra panera posaven els equipatges. I quan entràvem al vestuari, ja ho tenien tot arreglat. També vull dir una cosa, que el camp este, que es va inaugurar en el 33, i després el Castellón es va fundar el 47-48, on anàvem, ens donàvem compte que eren les millors casetes, els millors vestuaris de tot el País Valencià. Perquè és que eren, a més, homes majors que després el Vispere i diu que ahir el Castelló, el camp deixava un poquet que desitjar, perquè el camp tenia les medides justetes. O sigui, 94, les dimensions d'un camp de futbol són 100 per 65 o 70. Este tenia 90 per 54 d'ampli, però els vestuaris eren únics, de veres. Les casetes en 5 dutxes i tot, fins en una caseta n'hi havia un d'això de massatge, la taula de massatge, que era, i ho diuen en molts llocs, i després jo, degut a la meva vida comercial, he vist molta gent, des de Oriolo a Vinaròs, que es veia i ens ho recordàvem. Sí, no t'havia conegut, en el pèl que tenies, en diuen molts. Però jo recordo una vegada en Javier entre el company en una casa de deports i una camiseta d'Adidas, i entri i dic, hòstia, ai, perdó. Dic, a este el conegueu, l'amo de la tenda. I estic allà i dic, xe, vull fer-te una pregunta. Dic, tu eres Pouet, o sigui, Pouet, que jo és en el Xàbia, en el Pedreguer i en el Denia, diu, jo sí, però diu, jo jove d'extrem, diu ell. Dic, d'extrem, però tu no t'arriba de llenya. I diu, que tu qui eres? Perquè, claro, jo havia perdut molt de pes. Diu, jo soc d'Estrada. Me cae la mare que t'ha parit. Em diu, mare de Déu, si no has arriba tu. I casos d'aixòs, també una vegada en Valldoxó, quan jo era comercial de la Rossino, m'envien uns xics la distribució que resulta que havia jugat en el Piel, un tal Vicente Peirach, molt amic. Molt amic, a raïs també de la relació que fèiem amb l'arròs i tal. I és que on anaves, el castellonense sempre marcava ovella. Sempre, sempre. Perquè és que seríem... Però sempre han jugat bé a futbol. Allà en la plana, quasi sempre carregàvem. Vol dir jo, el potencial dels equipos d'antes, sempre, quasi sempre. Una vegada empatàrem contra el Piel, el famós Villarreal que ara està en primera divisió, sempre ha tingut molt bon equip, primera regional, però clar, allí sempre, entre la ceràmica que ha comentat antes, la taronja, i en fi, bueno, ja per resumir, jo estava anomenant els directius que feien el sacrifici que feien, els massatgistes, que eren dos fisioterapeutes, o sigui, eren dos fisios de categoria, que eren Enrique Llagària i Salvador Lavandes. Molts massatgeien i... Qui vol massatge? Jo patia sempre molt de basquet. I me'n recordo Salvador Lavandes, que treballava en els blocs d'Arcón, tenia les mans que pareixien ganivets, del porro. Feia un massatge i aixés el camp en els camps xorrant-se. I quan t'alçaves de la de so, que anem així, i si agarrava, era un pompom, agarrava el lápiz termosant, vosaltres ho heu conegut això, el lápiz termosant era una pastilla que anava a massatge, que coïa més que l'hòstia, això. I es posava allà a l'entrada del camp a la xina, rap, i ahir el que pot arribar dos passades. Bé, això és quan el que s'han sent directius, presidents i... i també ara és un poc els agraïments. Dins de tots els entrenadors i jugadors, els veterans ja he anomenat jo que tots els que jugaren, l'Amorós, Vicente Català, no vull ser repetitiu,
el Molina, el Vicente Badal, que també va ser un bon molt jugador, el Pepe Badal, que també ha sigut un il·lustre Joan. També vull, en fi, marcar i agrair a tres persones que m'han marcat molt en el futbol, de veres. Que un és Manolo Morós, Alberto Daràs i Enrique Rosselló. Déu es tinga la glòria. I en després agrair, perquè dona la casualitat que avui fa 45 anys, si te conyo la cosa, que em vas casar. I volia agrair a la meva dona, tot l'esforç que va fer mentre jo eren nòvios. I després de casats, d'aguantar-me a mi en això del futbol. I això té molt de mèrit. Gràcies, Enri. I després, no ho va fer molt llarg, i després, degut a la puta pandèmia, que per motius que no puguem eixir ni entrar, les meves filles, en tinc una en Palma, Mallorca, i l'altra en Madrid, i dedicar això a les meves netes, Abril i Valentina, Blanca i Àngela, i Francis i José. Ja que no us ho puc veure, des d'ací, desitos. També, perquè també aquest senyor també va marcar prou a mi, que és Eliseu Pla, perquè sempre venia a fitxar-me. I és un home que jo discutia amb ell, perquè ara ja el temps, quan ja porta el fill i tot, que per cert estan portant-ho prou bé, a veure si ja d'una vegada pugem a tercera divisió, i jo li deia, Eliseu, tan amante que eres tu de jugadors del poble, com ara, però no en juga cap. I em deia, Pepe, que l'època ha canviat. Bueno, resumint, en fi, dir-li també al Miguel Àngel que seguisquen avant i ànimos, i visca el Castellonense.